Presentar al grupo de jóvenes de Buen Vivir, Buen Reír y Buen Escribir de la Asociación Taum Lleida es un privilegio, porque son unos chicos y unas chicas que durante el curso han cultivado el arte de la poesía y, dadas sus virtudes creadoras, han deseado encarar el reto de final de curso escribiendo una fábula original. Su primer cuento. Un cuento de sirenas que, como si de una pintura se tratara, han elaborado con sensibilidad rasgo a rasgo, frase a frase, matiz tras matiz, aportando cada uno de ellos su particular pincelada creativa, que la coordinadora Maite Teixidó, recogiéndolas y ordenándolas, ha posibilitado el relato que seguidamente os será presentado, deseando que lo gocéis como lo hemos gozado nosotros. Así que, Esther, Jordi García, Jordi Fortuny, Guillem, Edu, Quim Vilamajor, os invito a que pongáis voz a vuestra creación literaria. Una vegada hi havia 5 sirenes. Us presentem les 5 sirenes. Arenis, la més presumida. La Lia, la més bonica. Ona, la més simpàtica. La Sílvia, la més atrevida. I la Miki, la més divertida. Les 5 sirenes eren molt amigues i els agradava molt passar el temps juntes. Durant el dia els agradava molt cantar, fent del sol a la platja i divertir-se amb les balenes. I quan arribava el vespre, es posaven a ballar sota l'aigua com si fossin dofins fins a quedar-se dormides a la vora de les barques. Quan les sirenes estaven tristes, es posaven a mirar les estrelles, que miraven al cel i els hi feien companyia. Quan les sirenes estaven alegres, cantaven una cançó que els hi agradava molt, de Oh Happy Day. Les nits de lluna plena es posaven a cantar sota la lluna amb cants dolços i fins que s'escoltaven des de l'altra punta del mar. Però de sobte una nit va aparèixer un tritó malvat
espantat a les 5 sirenes i es va emportar una de les sirenes a la més presumida de totes, a Adenis. El tritó va amagar la sirena a una cova del fons del mar. Llavors, les altres sirenes es van posar molt tristes. No sabien què fer i van decidir demanar ajuda. Van anar a veure els mariners i van explicar el que havia passat amb el malvat tritó. Els mariners, que eren molt valents, van espantar al tritó i van anar a la cova a rescatar la sirena Arenis per celebrar que havien salvat a la sirena Arenis i que totes les sirenes tornaven a estar juntes. Van fer una festa al mar, sota l'aigua, amb tots els animals marins. Jerusalema, ikayalami, ilondoloze, uhambe nami, zungangishilana. Jerusalema, ikayalami. El tritó, després del que li havia passat, va demanar perdó a les sirenes. I a partir de llavors es van fer molt amics. Amb la màgia de les sirenes, el conte hem començat i amb la valentia dels mariners hem acabat. Moltes gràcies.